la bellesa i traspassa el cor del misteri. Jesús resta ajagut damunt el patíbul, esperant que els soldats facin la seva feina. El sol radiant del migdia l'enlluerna i li costa distingir el rostre d'aquell que li ferma els braços. Hi va clavant primer les mans i després els peus. En pocs minuts, el cos de Jesús queda penjat entre el cel i la terra. Aquelles mans que no es cansaven de beneir, ara estan clavades. Aquells peus que sortien corrents a rebre el fill pròdig, ara resten immòbils. Quan són a prop de les 3 de l'hora baixa, el cel blau d'aquest divendres de primavera s'enfosqueix ràpidament fins a quedar completament tapat per gruixuts núvols negres que anuncien tempesta. I de sobte, Jesús, fent un darrer esforç que sembla impossible, s'incorpora en la creu. Torna a omplir d'aire els pulmons i crida en veu alta: Pare, confio el meu alè a les teves mans. Arribaren a Jesús, després de trencar les cames dels qui havien estat crucificats amb ell, es van témer que ja era mort i no li trencaren les cames. Però un dels soldats li traspassà el costat amb un cop de llança. I a l'instant en va sortir. Tot això va succeir perquè s'havia de complir allò que diu l'Escriptura: no li hem de trencar cap os. I en un altre lloc l'Escriptura diu: miraran aquell que han traspassat. A la creu Jesús ens ho has donat tot. Ens has donat Maria, la nostra mare, i ens has donat l'Església. Del teu costat traspassat, Senyor, ens has donat la vida. No t'has estalviat res. Ens ho has donat tot. M'ho has donat tot. Josep d'Arimatea va deixar el seu sepulcre, encara sense estrenar, per tal que hi poguessin enterrar el cos de Jesús. Gest d'amistat cap a aquell que havia capgirat la seva existència i li havia fet descobrir preocupat per la seva felicitat, cap al compliment de normes absurdes inventades per la duresa del cor de l'home.